Senyor Sala. Per al·lusions. Té un minut, sí. Val, moltes gràcies, senyor president. Jo lamento moltíssim, senyora diputada, honorable conseller, que hagin vist la meva intervenció com la de fer-me el dolent de la llei en el dia d'avui. Gens menys lluny de la meva voluntat. La meva voluntat està la de fer una crítica constructiva. Lamento moltíssim que vostès no hagin sabut interpretar-ho així. No pretenia ni molt menys amb la meva intervenció aconseguir que l'honorable conseller demanés compareixença en el Parlament per explicar les seves polítiques en matèria d'habitatge. Entendríem suficient simplement en què vostès complissin amb el Pacte Nacional de l'Habitatge i, per tant, creessin, com ja fa mesos ho haurien d'haver fet, la Comissió Parlamentària de Seguiment del Pacte Nacional de l'Habitatge. És tan senzill com això. No cal demanar cap compareixença extraordinària per parlar d'habitatge. Compleixin vostès amb el pacte, constitueixin la Comissió de Seguiment de caràcter parlamentari i no ens convidin en el Pacte Nacional de l'Habitatge, al qual vostès expressament, per un sol article, ens van voler excloure. Moltíssimes gràcies, senyor president.